Bona vesprada des del carrer Major del Far del Patriarca, escenari mític dels millors duels de llargues i ratlles en totes les terres valencianes. Anem a oferir-los la final de la quarta edició de la Cup de Champions, la màxima competició europea de clubs, entre els actuals campions Kerskens belgues i la representació valenciana procedent de Sant Joan Benimagrell, que en una partida magnífica ahir es va desfer de sella per poder arribar a esta gran final. En nosaltres, un mite del xoc a llargues, un privilegi tindre junt a nosaltres a Josep Antoni Martínez, Martínez del Campello, diverses vegades campió del món, campió també d'esta llarga, d'esta Copa de Cup de Champions de llargues, i que debuta avui com a comentarista ajudant en esta final. Bona vesprada. Bona vesprada, Albert. També nosaltres, la nostra companya Miriam Sivera, que serà la encarregada de transmetre les impressions a peu de canxa, a peu de carrer. Miriam, bona vesprada. Bona vesprada, companys. Em trobo amb l'alcalde d'Alfara del Patriarca, Adrián Carcí, que ha fet un treball encomiable per a tindre avui la canxa que tenim. Enhorabona i pel treball que heu fet des de l'Ajuntament. Moltes gràcies, però no és de sort el que tinguem això. Nosaltres ja en guany hem celebrat el 50 aniversari del trofeu de festes que fem de llargues i ratlles, que és un xoc que per així no se sol jugar massa. I 50 anys són molts anys ja de pilota, 50 anys que tenim documentats, pense que antes també n'hi hauria. I per nosaltres ha sigut una satisfacció que la Federació Internacional ens hagi otorgat el fer este Champions League. Molt bé, perquè cal dir que Alfara del Patriarca és l'illa en l'horta de la pilota a llargues, que és un xoc típicament de la Marina. A llargues i ratlles, indudablement, que som els més antics que estan jugant un campionat d'estos, indudablement. Gràcies. Paraules de l'alcalde d'Alfara del Patriarca, i és que efectivament esta localitat ha sigut i probablement serà en el futur l'escenari principal dels duels d'esta modalitat antiquíssima, que està considerada com la mare de tots els jocs de pilota. Gent en els balcons, en les voreres, en els cantons, en les graderies preparades per l'Ajuntament d'Alfara, i tots els dos equips preparats per al començar dins d'uns moments la gran final. Un moment de presentació de les diferents formacions. De volada, l'equip de Benimagrell està format per Paco Terán. Ahí està el més veterà dels jugadors de Sant Joan Benimagrell. Mario Berenguer, que ell és del Campello, però està fitxat pel club de Benimagrell. Sergi, una de les de la pedrera de Benimagrell, i este veteraníssim, però encara gran jugador, que està tot al teu. De Sant Fulgencio, de la Vega Baixa, també arriba el joc a llargues. I Màlia, evidentment, Màlia de la Vall de l'Aguar, que serà... Ara ve esta poderosíssima formació belga, Fabián. Ahí està Nico també, i atenció perquè venen tres jugadors grandíssims. Sams, un jugador espectacular en el resto, Benjamin Docker, que ha sigut proclamat millor jugador del món, i David també un dels restos més poderosos de la lliga professional belga. Martínez, què et pareix? Molts guants d'or porto ja, Benjamin. Ho saps? Dos o tres ja portarà seguits. Benjamin, guants d'or, porta sis guants d'or. Sis guants d'or. I este pròxim cap de setmana se decidís el guant d'or de la Lliga Belga, i no m'estranyaria gens que tornara a ser anomenat Benjamin. La locutora de la partida anuncia que serà a un total de 8 xocs. Anirem al llarg de la partida, Martínez, explicant un poc les característiques tècniques del xoc a llargues i ratlles, realment un poquet complicades per a aquells que no estiguen ficats en ella, no? Complicades per a sobretot explicar-les per la televisió, però que sense dubte el dia que l'espectador
puc arribar a entendre aquest joc. És un joc estratega, és un joc de forces, un joc d'habilitat, és un joc de destresa. I, bueno, la història ens diu que portem 2.000 anys jugant a aquest joc, a Llargues. Efectivament, bon apunt, estem. Martínez. Més de 2.000 anys, alguna cosa tindrà aquest joc per a que siga, diguem, el més directe hereu de la Feninde grega i dels jocs antics de l'edat mitjana, del Jeu de Pomme de França. I després comentarem també una anècdota històrica que diu molt en favor de la presència, diguem, de les tropes valencianes, espanyoles en general, en terres belgues, que en temps de Napoleó pues, portaren la manera de jugar espanyola a les terres belgues. Això també és un detall que convé recordar i que està perfectament documentat en els arxius de la localitat de Tournai, en la frontera de Bèlgica en França, els antics territoris de la Picardia i de Flandes. Bé, després d'aquestes consideracions un poquet introductòries al que serà la gran final, la pregunta és evident. Martínez, per qui apostem avui? Jo aposte per els nostres, evidentment. L'ànima i el cor la tinc en el meu poble veí, jo soc de Campello i ells són de Sant Joan, però tinc amics, companys, antics companys allí, en este, com és Mario o com és Màlia, el meu company de la selecció valenciana. Ha baixat la pilota, eh? Sí, Màlia. Perquè això per ell és normalment no li agrada començar a traure ell. Sempre en la selecció me demanava que jo començara a traure perquè ell se fica molt nerviós. Sí. Però avui no ha tingut un altre remei que fer-ho. I, bueno, estic segur que els nervis aniran poc a poc afluixant-se conforme vagi desenvolupant-se la partida. Ha tret molt llunt i molt bé la primera treta, però allí estava Sam, que no l'erra mai, és un jugador seguríssim, i la veritat és que s'ha fet una ratlla relativament favorable per als valencians. Trau molt ara Amàlia, sí, sí. Està traient quasi el 15, però... Com resten, eh? Sí, Miriam, sí, digues. Alberto, te diria que per als espectadors que no coneguen la història, jo tinc a Richie Dolan, que és ajudant a la primera, que explique per què formen en Prima Grey, però són de Sant Joan. Aquesta peculiaritat. Sí, sí. Sí, confiem en que puguen recuperar esta transmissió en Miriam. De moment la partida està en dos ratlles, que s'ha canviat el traure, i evidentment anem a veure si Benjamin intenta superar, tirarà llarga la pilota, no, Martínez, i a veure qui guanya este primer 15 de la partida. Pues Alberto, anem a intentar que José Luis Alcina, regidor de Sant Joan, ens expliqui esta peculiaritat de Sant Joan i Benimagrell. Efectivament, Sant Joan és un poble de 22.000 habitants i Benimarell és un reducte, antigament era un poble, avui és un carrer que pertanyeix a Sant Joan d'Alacant. El que fa és que el sentiment de la gent d'aquest lloc és sentiment de poble. La idiosincràsia d'aquest lloc, pues, bueno, el sentiment de la gent és poble, hi ha iglesia, hi ha comerços, i bueno, el sentiment és que és el poble antic. No? Per això nosaltres... Pues, sens conscient que som de Sant Joan, bueno, el carrer de Benimarell és el nostre poble també. Pues moltes gràcies, ha quedat clar per als espectadors perquè formen amb el nom de Benimarell encara que siguin de Sant Joan. Molt bé, fomentar la identitat en aquest cas d'este poblet que es diu Benimarell, que pertany, com ha dit el regidor, a l'Ajuntament de Sant Joan. Quina manera de treure de Benjamin, restant ara el Tato, a veure si esta segon ratlla se pot guanyar. Però és que hi ha que veure Benjamín la xua de qualsevol manera. Bon reste de... Molt, Tato, molt. Bueno, i 15, esta segon ratlla s'ha guanyat, estem a 500. Martínez, si no m'enganye, perquè jo sí, el marcador el veig. Sí. Ha fet dos ratlles Màlia, una l'ha guanyat Kersken, i l'altra l'ha guanyat ara l'equip de Benimagrell. A partir de 8 jocs. A 8 jocs. Anem a veure esta repetició. Jo crec que el tema aquí està en que nosaltres devem de jugar a lo mateix que hem jugat tota la vida, que és a Llargues, i a Llargues se juga a ratlles. És a dir, el 15 és de que fer en dos vegades, no es pot fer en uno perquè t'equivocaries. Els restos tenen que treballar per als banques,
i són les banques les que tenen, ja que tenen la pilota en la seva mà quan van a traure, són les que tenen que després definir el 15. I és una cosa que ara mateixa, bueno, acabem de començar, estan intentant-lo, també és veritat que està traient Benja, que trau molt alt i és molt difícil tirar la pilota a terra. Tu saps el que deia Grau parlant d'esta modalitat i d'estos poderosíssims traures belgues? Dia, és impossible arrestar una pilota de Martínez o dels belgues, és, i ho dia Grau, podem sí, dir, és molt sí. difícil. De manera que assegurar un rest quan la pilota ve a aquesta altura i a aquesta llargària que la llancen els belgues, no és fàcil. Anem a veure que tenim ara una ratlla, 506 ratlla. El més favorable per a nosaltres, si n'hi ha algo que puguem, diguem, com a jugar avantatjosa per a nosaltres, és que el seu traure és de palma. És un traure molt fort, és un traure alt, no arriba a ser més alt que el de nosaltres o el que jo traia, per exemple. Sí. Però sí que és veritat que el resto sempre té la pilota de cara. No li cau la pilota a plom i això és molt important per a Tato i per a Mario, que avui són els que s'encarreguen d'Orient, de deixar-se la pilota davant i d'Orient de fer ratlles i treballar per a les seues banques. Bueno, pues ahí està l'estratègia que suggerís un mestre de mestres del joc a llargues i ratlles com Martínez. Parlarem també al llarg de la partida dels records que te vindran a la ment de tants campionats internacionals. De moment n'hi ha dos ratlles, és a dir, dos 15 a mig fer. Anem a veure, són dos ratlles complicades, estan més a prop, diguem-ne, de la part del res que de la part del traure. Màlia tindrà que traure molt i els punters valencians estar molt pendents de poder rematar i que la pilota no sobrepassi. Sí, està jugant, sobretot és de dos. A veure, pega la teula, no, boníssima, boníssima. 15 de Màlia, que està traient molt bé, eh? Boníssima. Això és l'important, que no traguem pilotes per enmig. Els belgues són especialistes en això, són experts. Ells, com sabem, en el món internacional, en el moviment d'ells, en l'espai de joc d'ells, tenen tan sols 8 metres al 15 i ells, quan trauen, no poden traure-la molt, molt desviada. Aquí sí que podem buscar baldoses, aquí sí que podem buscar altres puestos que no siga el principal, el que és enmig del carrer. Com està buscant Mali ara, que passa que se l'ha anat ara a la teulada i bueno, l'ha perdut. Bueno, ella soles es guanya. Continua igualada la partida, crec que estem a 2, 32, 30-30. Sí. Estem a 2, sí, una ratlla per a cada un. I ara intentarà Màlia fer la directa de 15. No pot tirar la pilota més enllà dels 72 metres, encara que seria molt complicat. No, però és molt complicat, sí. Perquè recordem que n'hi ha 72 metres i, de fet, l'espai més llarg està des de la falta al 15. Cosa que normalment en les llargues nostres no és així, és al revés. Bueno, pues llastimosament la pilota s'ha penjat, és un 15 directe per als belgues. Que col·loquen Vali 30. I quan la pilota es penja, està clar que els jutges algunes vegades esperen 7 segons i quan no, i bueno, però quan se sap que no va a causa, pues, és 15 directes, està clar. Ahí està Màlia intentant que este primer joc aguantar-lo, que no caiga de la mà dels belgues, ara sí que trau pel mig. Però ja està Sam. Ahí està Tato. A terra, tira a terra. I era complicat, era complicat per a Màlia, que ha de jugar de sobre. Ara m'ho ha dit. Benjamín guanya el primer xop, però el belga bueno. És complicat. No hem començat massa bé, Martínez, ha estat a punt, eh? Reitere, el que passa que m'agradaria estar allí i dir-los, per favor, jugueu a terra. Jugueu a terra perquè aquests tios són uns professionals de les llargues i en el moment que li deixes la pilota per enmig del carrer la tenen fàcil, la tenen molt més fàcil que nosaltres. Jo he vist ahir a Tato que tenia una pilota prou franca, diguem. Allà està el remat de Palma, de Benjamín. I quin ambient en el carrer, Martínez. Està preciós, l'ambient. Preciós, és una foto clàssica del joc a llargues, de... No canviaria, ens faltaria lo millor de fa 2 anys el retorn i l'alcalde. Per cert, la pintura de Bru està feta en este carrer. Molt bé, Mario, jugador de ratlles buscant. Mario busca la gent d'ara per a fer-se una ratlla i no la tira per enmig. Ben feta, ratlla. Una miqueta curta, però bé. Ara si ens fijem
Este traure Perete, de Perete no sembla tan llarg com el de Mali. No és llarg, no és llarg, però porto la pilota una miqueta enrotllada de sobaquillo i això fa molt de mal al resto. Perquè si a començar a tirar pilotes a la baldosa se li complicaria molt al resto per a poder restar. El que passa que... Eixa però... va molt bé, però mira Sam com se col·loca, sí, molt bé. Però molt bé, molt bé. El xaval d'agost també, ara ha fet una ratlla estupenda. Perfecte, tenim dos ratlles, una que està més favorable, diguem-ne, per als belgues, és a dir, si ara la pilota, després de jugar-se, passa la indicació que ficarà un 1, és, si ens fixem en el carrer, n'hi han dos pilons, diguem-ne, un en el número 1 i un altre en el número 2, ara la pilota ha de passar la ratlla imaginària que indica el número 1. Casualment ara la tenim a la falta. Llavors, l'espectador ara pot imaginar-se que té una ratlla ahí, perquè està feta, a més, ahí està l'1, que està a mitjan carrer. Si l'equip belga aconseguís que quede la pilota des de l'1 fins al 15, guanyarà ahí una ratlla i per propòs... Com si estigués a la corda ahí. Exacte, i guanyarà el 15. O la red del tenis. Estigués a la corda, la red del tenis, però a veure si passa d'ahí la pilota el jugador belga o els jugadors belgues la passen d'ahí, el 15 serà per a d'ells... I si no, serà per als valencians. Lo normal és que ara el traure este Fabián no l'amague una miqueta. Deuria d'amagar-la. El que passa que ells tampoc... Jo no tinc clar que ells sàpiguen amagar-la, perquè no poden. No estan... Mira, no, volia, és que... volia. Volia, però ha fet falta. Ha fet falta... Ha fet falta. Però volia amagar-la. Volia amagar-la. Ja s'han ensenyat en un dia. S'han adaptat rapidíssimament al carrer. És una qüestió que convé també dir... Perquè, clar, era una incògnita que la Confederació Internacional portara el xoc així a un carrer natural valencià. Què dirien els belgues, què dirien els holandesos, els italians no, perquè estan acostumats. Però al final acceptaren sense problemes, sobretot en l'argument que era el 50 aniversari, com ha parlat l'alcalde. I bueno, la veritat és que han disfrutat al llarg de la jornada d'ahir i avui en la final també. I tenim, molt bé, Màlia, quina restada. 15 directe de Màlia, que és que ara ens fiquem en el jugador més veterà de l'equip de Benimaré, com no ha dubtat. En el moment que l'ha vengut la pilota a la volea, l'únic que ha fet ha sigut tirar la pilota per terra i guanyar-se una ratlla bona per a després ell poder guanyar-la en el traure. I és el que hauríem de fer, reiterem, a Travolto, els dos restos, Mario i el Tato, i deixar-se de pujar la pilota amunt. En este joc tenim 30 netes per als de Sant Joan Benimagrell, a veure si és molt curt, este sac és molt curt, ja que aprofitar-lo molt més. Ui, són jugadors... Ja que aprofitar-lo molt més. Eixa restada, una pilota relativament fàcil enmig del res, caldria haver-li espentat un poquet més i guanyar una ratlla més fàcil per a després. Fet una ratlla sempre per a que el traure després ho tinga cada volta més fàcil. Pensem que en les llargues, per a l'espectador que està veient d'esta partida, es tracta després de quan passi el resto al traure i el traure al resto, tinguen les 15 el més pròxims possibles per a poder fer-se en ells. Ahí està Fabián a l'hora de traure, Tato restant de volea. Sí, però no, claro. Molt bé, Mario, molt bé, Mario. Molt bé, ja està, ja ha trencat. Hi ha que buscar balcons, hi ha que buscar moreres, hi ha que buscar parets. Bueno, tenim dos ratlles, 30 neta, i ara si guanyem la primera i la segona tindrem el joc complet. Tindrem 5-5. La primera ratlla la tenim... relativament complicada. Mira, la repetició com Mario ha creuat la pilota buscant efectivament que no entraren a voler els jugadors belgues i com que la pilota no ha passat del 15, és a dir, del blau, com no ha passat d'ahir, allà on queda la pilota parada, se marca la ratlla. De manera que tenim ara 30 neta per als valencians i anem a resoldre la primera de les ratlles en el traure de Perete, jugador de Sant Fulgenci. La tenen molt a favor els belgues, però bueno, depèn també del traure que faci a Dani, que se li va la teula. No, sé si cau, no, sí, cau, però no arriba a traspassar la ratlla que estava marcada i el 15 cau per als belgues. Aquesta segona ratlla és més, un poc més fàcil per als valencians, però... Però bueno, ara tenia que forçar, ara tenia que intentar-ho, si és bé i si no, doncs mala sort a l'altre. Com veiem, Màlia i l'altre xic d'agost estan sempre al costat de la ratlla per si la pilota la tiren a terra.
molt fluix, molt fluix. Ara, Mario, molt. No, no la guanyen, la guanyen els bueno, doncs pues tenem a dos, llàstima perquè comencem el, 15, comencem el joc en 2-15, 30 neta, però estos dos ratlles han sigut guanyades pel Belgels. Ahí veiem la repetició, Chuy, molt bé, volia Tato, intenta Chuy a la d'esquerra, però ahí estava ja a punt el jugador belga per a parar la pilota abans de que travessara el número 2, la ratlla número 2. Ahí està Perete, intentarà apretar. Molt fluix, ara veuràs. Bueno, un rest però preciós també del jugador bueno, belga, tot ja que dir-ho, han fet una ratlla molt favorable per a ells. De moment el joc que semblava favorable per als valencians està complicant-se. Este és el lloc complicat per als valencians. Este és el lloc complicat perquè està clar que Malia és el traure principal i ell no té la força ni té la definició que té Malia, sobretot i la llargària. Però és per enmig. Aquesta jugada, a veure si Mario, vota mitjanament bé, intentarà. Mira, mira, quan resten de volea, preciós. Se la torna, si la torna no és que li passa al... Molt bé, molt bé. A veure si fa bona passes ratlla. Per ahí. Es farà bona ratlla. Bueno, ara s'han tornat a fer, no s'han acabat els 2-15, n'hi han dos ratlles, són 2-15 a mig fer en una condició, que la tenen prou favorables els belgues. Els dos, els dos. Les dos ratlles per a rematar el xoc a favor d'ells. Salvo una jugada molt potent de Tato o de Mario, tot okay. Indica que el joc se l'emportaran altra volta els sí, belgues. Sí, sí, la veritat, o confiem en que este xic penja la pilota, fa falta pot fer, també. També pot fer-ho, també pot fer-ho, que per això està en un carrer igual que l'altre. De moment, ambient exquisit, de luxe, centenars d'aficionats així en el carrer Major, en este lloc emblemàtic, mític, de les millors partides de llargues, en Alfara del Patriarca, final de la Champions Cup, la màxima competició de clubs europeus. I Fabián al traure per a intentar guanyar la primera, a veure si se penjarà, no se penjarà no, en el balcó, a veure, no, però no. No pot ser, 15 per a Kersken. No tengo sort, no tengo sort, però bueno, el carrer dona, algunes voltes te la dona i algunes voltes pues te la lleva, no? I tenim val i 30 per als belgues, que si guanyen esta segon ratlla, que està al mig mateix del carrer, ahí on veu la ratlla de falta, la ratlla blanca que creua de costat a costat del carrer. Si passen la pilota d'ahir, el 15 i el xoc serà per als belgues i col·locarien, atenció, ja un 2-0 a un total de 8. Fabián en el traure. Per enmig. Bé, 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 ara la guanyaran. Ai, oh. la erra, que llàstima. Llàstima, el jove d'agost tenia la pilota per a guanyar la ratlla i el 15 ha caigut de la mà dels jugadors belgues que s'avancen d'una manera ja un tant inquietant en el marcador d'esta final, 2-0 a un total de 8 i a més ara traurà Benjamin. És que són 15 molt importants, sí, sí, per a guanyar una Champions o per a aquesta pilota, no es pot errar, no es pot errar, sobretot quan te la tirat en mig. La ratlla ahí en el 2, ahí ja... Estava a 2 metres de la ratlla, l'únic que tenia que fer és amagar-la una mica i ja tenia el balibal. Però clar, és un xacbal jove, no s'ha vist mai. Té 9 anys, jo vaig jugar en ell el divendres en relleu, una partida de festes, vaig tindre el plaer de jugar en ell, no l'havia vist mai, i el xaval és, pues... Com tots els que hi ara en xavals de 18 de 9, té una fona, té un col preciós, però bueno, els nervis en una final compten. Bueno, doncs així tenim el millor jugador del món, Martínez, Benjamin, el considera millor jugador del món en esta modalitat, evidentment. Allà està Benjamin, a veure si aquesta pilota se pot restar, Tato intenta, però... No pot fer una altra cosa, Mario. Però Sam és dels que bueno. Són seguríssims. Mira quina pilota juga. Bueno, ha hagut un bon rest i una bona ratlla. És bona que ha fet el Tato. Ha tirat a terra la pilota. Mario no pot tirar-la en la primera perquè és molt difícil. Jo ho comprenc, és molt complicat. I a més, tampoc faria molt de números perquè recordem el que han dit a Des.
de la falta al 15. Era el Tato con la xua de Sobaquillo, Martínez, creuant-la, sí, buscant guanyar metres. Però després, quan tinguem el traure, tindré més fàcil guanyar aquesta ratlla. Tinc-la més a prop, tinc-la més a prop. Hem perdut massa ratlles, Martínez, massa ratlles que algunes se podien haver guanyat. I sobretot 15, en l'altre traure, en este ja ho tenim més complicat, però bueno, les forces en saques estan més o menys nivellades, en Màlia, inclús jo apostaria més per Màlia, perquè és un traure... Ara el que passa que este xic també està traent, ha tret molt bé, ha tret a la baldosa, en el seu lloc seria falta. Però aquí han fet una ratlla ara preciosa. Molt favorable també per als belgues esta ratlla, perquè la tenen, que després quan vagin, ara mateix, quan vagin al res, pues espentant la pilota. Mira, ahir Mario no acaba d'encertar tampoc. No l'ha entrat. No, era molt complicada, era molt complicada perquè estàs al costat del balcó. Tato arriba tard, la pilota ahir, on l'ha jugat Tato de segon bot, és on se marca la ratlla, que està molt a prop del res, de manera que ha d'encertar. Però ara de moment anem a guanyar la primera, la número 1, que està enmig del carrer. Jo crec que este 15 el tenim més favorable, confiem en guanyar. És un joc d'estratègia, evidentment, Martínez. Cada 15 és diferent, és l'espectacularitat d'este joc, és que no n'hi ha dos 15 iguals, sempre... No n'hi ha una idea igual per a dos 15. Sempre tens que pensar el que tens que fer, sobretot el que ha sigut jo, o el que és Màlia, que són més traures, què és el que tens que fer ara? Ara té ell en principi tindria que punxar-la, no la punxa i s'arriesga a que Sam la tire dins. Bueno, s'equivoca i ara probablement del Tato la guanyarà molt bé, perfecte, perfecte, perfecte. Segur 15 per als valencians en este cas, per a Sant Joan Benimagrell. Tornem a posar-nos per davant en el joc, sempre ens posem per davant en el joc. Tercer joc consecutiu, que ens posem per davant i que no acabem de rematar. S'han d'aprofitar, esta ratlla la tenim complicada, Sí, però Màlia pot. Mira on tenim ahí al cantoner de l'esquerra la ratlla, és dificilíssim. Màlia pot guanyar-la, Pot guanyar-la i la guanyarà. Mario, que no la remata. No, Mario. Serà possible. Ara la teníem ahí. Mario la tenia per a tirar-la fora del 15 i guanyar un 15, que era una ratlla que era complicadíssima. A 500. Estem desaprofitant coses. Són fallos molt importants en una final. I ells no es tenen, Llavors, ahí està marcant-se la diferència tant en un saque com en l'altre més fluix, no? Ara Màlia està, que tira trons. Que tira trons perquè era una ratlla on ell trau molt i els restos del seu equip no l'aprofiten. A veure si Màlia ara... Seguim avant. Silenci en el carrer, hi ha expectació. Quin traure, espectacular. Però aquells és que ho resten tot, eh? Però a veure, si això se té que acabar, ara... Ara, molt bé, Jaume, molt bé, Jaume. 15 directe. Molt bé, Jaume, estem terres. Ara, sí, ara ha fet una... I està felicitat pel jugador belga, l'ha felicitat, eh? Quina esportivitat també al llarg de la partida. Sí, ha anat a abraçar a Jaume perquè l'ha jugat en tota la intel·ligència d'un jugador com ell, que s'ha criat en el carrer d'Altea, a llargues. Mira, quina imatge més preciosa, com ha buscat creuar la pilota ahí d'una manera espectacular. L'ha així molt bé, haguera pogut pensar de tirar-la per dalt, però sap que per baix fa més números que per dalt. Correcte. A veure, tenim... Estem a 15ets. Bon traure de Màlia, perfecte. Preciós. Molt complicat. Restar això és molt complicat. A veure si Mario és capaç de fer el 15. Mario té que fer 15. Bueno, ara resto... Perfecte, ara sí. Com vibra l'afició ara en aquests moments. Com vibra l'afició. Quina ovació després d'una espectacular jugada. Que ganes té l'afició de tindre possibilitat davant d'aquest històric i legendari equip belga, Jo crec que Mario a lo millor li faltava una jugada d'estes per a llevar-se el susto d'avui. Mira, molt bé, ara l'ha rematat. Ja Peret l'ha rematat molt bé. Recordem que és l'únic o dels poquets jugadors que queden per la Vega Baixa. Sí, correcte. I de més traure, i traure per baix, que és una de les tècniques que està perdent-se, malauradament. Molt bé, Mario.
Molt bé, no es pot restar tot. Són grans els belgues. 15, 15 directes. 15. Molt bé, reaccionant l'equip valencià. Aplaudiments dels aficionats que vibren en la possibilitat de retallar este marcador i qui sap si de la heroïcitat de guanyar esta Champions, que és favorit l'equip belga, tot ja que dir-ho, són jugadors professionals. Guanyen milers i milers d'euros en la lliga professional belga. És el belga. Segon esport de Bèlgica. Sí. Després del futbol, on hi ha més llicències federades és en la pilota. En el joc de pom. Allí va el rei. Jo hem vist fotografies del rei de Bèlgica, Balduino, per exemple, entregant la Copa de Campions en les terres belgues. No? És un esport que ha vertebrat la difícil unitat belga, els flamencos i balonistes junts, tot i que en un moment hi ha problemes també en la federació entre flamencos i balons, però en tot cas tots juguen a pilota, que és un esport vertebral. Bueno, ara Ben ja té que fer una heroïcitat, però que no la faça. Però s'aprofita de les teulades per si trenca, però ispe enmig i es guanya soles, la guanyem. 15. Ja tenim vàlid. No podem perdre. No, i ara no el podem perdre. La segona ratlla la tenim, crec que, si no m'equivoque, a un metro del 15. És a dir, que els nostres jugadors valencians, soles, en tocar-la i en fer-la en terra, guanyarien el joc. És molt fàcil, ara. A veure si és veritat. Ahí està pegadíssima, pràcticament a la ratlla del 15 final. O sigui, el que Benjamín l'ha de tirar, és quasi impossible que la puga fer. Si no, les rem nosaltres. El Tato. Perfecte. Molt bé. Busca, molt bé. 15 i joc per al valencià. Això és jugar a llargues, ja en tenim un. Bueno, sí, canvia l'escenari després d'aquest joc per als valencians. 5 per 10, 1 a 2, a un total de 8 jocs la partida. Si s'iguala pot durar. I ha guanyat Benimaré i ara el joc difícil, on trau Benja. Sí, correcte. I ara... Mira Tato com sap que és importantíssim buscar terra, guanyar la ratlla. Això que acaba de fer Tato, pareix que siga fàcil, però no és fàcil. Perquè ve la pilota molt alta, sí, ve molt ràpida. Vertical, a més, pràcticament. Exacte. Vertical. I tens que tirar la terra, ahí pues, les mans d'ell, quan era jugador de llargues, evidentment, es ha demostrat ara mateix. Des del carrer Major d'Alfara del Patriarca, per així han passat en 50 anys del seu trofeu totes les primeríssimes figures de la pilota valenciana i avui estan disfrutant de les primeríssimes figures de tota Europa. No? Ahí tenim a Fabian en el traure. Anem a veure si esta reacció continua i podem igualar els valencians esta partida. Fabian en el traure. A veure si es pot restar mitjanament. Ve allà Batato buscant, creuant la pilota. Molt bé. Màlia, la ratlla parada. Està reclamant Benja al Xutxe, però un 15 que si li havia donat en el pantaló primer. Després, aquestes coses sempre són un poquet complicades en el xoc a ratlles. A veure, els Xutxes, per cert, perfecte, Vicent Simó, el Campanero de Millana, Simó de Montcada, són els Xutxes principals. I està demostrat que té una exquisita objectivitat i professionalitat. Ahí està Campanero de Xutxe principal donant pas al segon traure de Fabián. A veure si podem fer una ratlla bona. Molt fàcil. Tato ara, creuant. Tato s'equivoca, però bueno, a terra ja està, ratlla. Bueno, dos ratlles. Bones ratlles a la falta. Una bona ratlla a la falta. Dos ratlles, canvi, dos ratlles. Dos ratlles. Quan se canvia? No ho he dit. Sí, es canvia quan, salvo que uno dels dos equips tinga val, sols necessitarien una ratlla per a poder fer el joc. Entonces, salvo ese cas, sempre es canvia quan n'hi ha dos ratlles en el camp. O sigui, quan n'hi ha dos quinzes per acabar, se canvia el traure, o quan n'hi ha 40-15 o vali 15, per què? Perquè aquesta ratlla, 40 i ratlla, és suficient per a fer el joc, s'ha de canviar el traure. Que no vol dir que el faci, el que te val. No, ja ho hem vist. Exacte. Ambient espectacular així en el carrer d'Alfara del Patriarca. Fa molts anys que no vegem tant de públic en una partida de llargues i ratlles. Jo diria que des del temps del Genovés, quan venia jugant una partida de festes. Una barbaritat de gent avui així en Alfara del Patriarca.
en esta final. Premit Sau. Vore Benjamín. Bé, es pot jugar, es pot jugar, perfecte, es pot jugar. A veure si Tato fa, intenta allargar la pilota. Però la tires per enmig, Perete ni la veu. Claro. Nos han guanyat la ratlla primera. No es pot alçar la pilota. No es pot alçar la pilota ni se la per enmig. No, perquè és que no és Ricard. Tato la tira per jugar. De voler aquell l'ha portat pràcticament des del 15 al traure 70 metres i una pilota que anava a creusar com estem, bueno, ara és el moment que es guanya la ratlla. A veure si esta segona esta la guanyarem. Farem a 15, va. Adiós a la dona. Perete, el 15 directe. Perete volia deixar la pilota on està la gent. El que passa que és un traure, pues, complicat fer-lo. Tens que dominar prou la pilota per a que te isca el que volia fer ell. 30 net en este joc, se complica el joc per a poder igualar, però encara no s'ha dit l'última paraula en este joc. Ahí està Perete. Ahí s'ha d'allargar la pilota al Tato, la juga de volea. Trompem altra volta. Però aquel resto, Nico és espectacular també. Molt bé que aguantarà més la pilota, molt bé com se tinguen damunt de les gentes belgues. Quina facilitat. Perete ara per baix, apenes la pot. Mare meva, com s'ha retirat Fabián. S'ha retirat Fabián i encara toca la pilota de bona i fa una ratlla molt favorable a ell. Sí, en el traure Perete, mentre vegem la repetició, mira com s'ha retirat Fabián, la xua encara de bona, de primer bot, i Tato intenta parar-la. Dani, en el seu traure, deu d'intentar buscar les baldoses, però a la part de l'esquerra del resto. Ahí, ahí, mira, pareix que m'haia fet cas. Pareix que m'haia fet cas. Molt bé, molt bé. Ha fet una ratlla. Molt bé, molt bé, molt bé. Així és el joc. Tenim dos ratlles de jugar, 30 neta. 30 net per als belgues i dos ratlles, és a dir, dos 15 que anem a veure a la part de Quica. Este primer el tenen molt fàcil els belgues, perquè els valencians han de restar pràcticament des d'allà del fons del carrer a si molt a prop del traure. Confiem en que Benjamín no estiga massa segur en el traure o que el rest de... No, és Fabián, és Fabián el que té que traure ara. És Fabián, és el traure fluix, entre cometes. Bueno, fluix... Fluix entre cometes. Entre cometes, molt bé, perquè la veritat és que, diguem-me, jo crec que entre Mali i Benja el traure pot estar prou anivellat. Quasi diria jo que Mali pot ser que es pente més la pilota. La tira més alta i és més complicada. Va treta de bragueta i el traute de bragueta sempre fa coses en l'aire. Però Fabián pensa que és més especialista en... Bueno, és més traure que Dani. És més traure que Dani. Bueno... Però confiem ara en el... Ara està... La ratlla està així molt a prop del traure, molt favorable a l'equip belga. Anem a veure si... Han posat a Sergio d'agost darrere del tot. Ara jo crec que haurien d'haver-lo posat davant. Ha hagut un canvi tàctic en... Darrere de Màlia, però bueno, el Tato està ahí. A veure, Màlio. A veure, Màlio. Molt bé. El resto, el pas és que estos... Bueno, ahí està el Tato, però tira-la fora. Tira-la fora, Tato. Molt... Espectacular este 15. Espectacular este 15. Perfecte, 15 para Mario. Una jugada espectacular. No pot jugar darrere. No pot jugar darrere de la ratlla. De 72 metres és el límit de la canxa. Sam no pot xafar la ratlla per darrere. Per això l'àrbitre perfectament l'ha assenyalat la falta. I el 15 és per a Mario, per a l'equip valencià, que ha guanyat una ratlla dificilíssima. Esta, en teoria, és més fàcil per als valencians. Podem fer a dos. Però podem fer a dos. Anem a veure Fabián. La tenim molt favorable. La guanyarà Tato segurament. A veure, és vostè molt optimista. Allà està. És que no la tira a terra i s'equivoca ara. A veure. Vale, Mario. Vale, Mario. L'ha perdut. Han guanyat la ratlla els belgues. Tenim possibilitats, però s'ha d'espentar un poc més la pilota en el res. Els valencians estem, diguem... Estadísticament estem tenint en els jugadors claus com esta per a fer a dos. Sí.
per a fer a dos estem tenint esos errors quan el Tato té la ratlla a 2 metres dels seus peus. Té que fer el mateix que ha fet a des, les càmeres poden veure-lo, tirar la pilota a terra i saber acabar tot. I ara d'aquesta manera tenen Bali 15 belgues, hem de fer una ratlla com siga i traure... Una ratlla bona. Una ratlla bona, ara la farà, perquè... Mario, és que la xuen de volea, sí, perfecta, sí. Vore... Bueno, es queda el bot i ara Sergio... Mira que forto. Ai, que l'ha pegat 15. I 15 per a... L'ha pegat 15 a Jaume, al Tato. 15 per a Jaume, per a Belgues, 15 i jo, per a 3-1. Bueno, encara... es nota el silenci en el carrer. Sí, cada volta que fem un 15, la gent aplaudís, però està clar quan fa un 15 Bèlgica, perquè ens quedem tots callats. Ahí està la formació belga, campiona d'Europa, i a veure si Miriam es conta alguna coseta per ahir, que segur que té moltes coses a dir-nos, Miriam, de l'ambient que està vivint-se en el carrer. Sí, un ambient espectacular i el moment dolç que està vivint la pilota valenciana, sense dubte té un nom i és la Federació de Pilota Valenciana i el seu president, que a més és el president de la Confederació Internacional de Judebol. Gràcies, Miriam. Gràcies a Levante TV perquè està tots els dies així, apoyamos en totes les retransmissions que fem. Avui estem a la final de la Champions de Llargues. La veritat que així al Far del Patriarca n'hi ha un ambient espectacular i estem disfrutant d'una gran partida de Llargues entre l'equip belga i l'equip de Benimagrell. Molt bon nivell dels belgues. Sí, la veritat és que jugadors belgues són jugadors professionals, ja guanyaren, molts dels que estan així són els que guanyaren la final de Llargues en el Campionat del Món que se celebrarà la primera setmana de setembre a la plaça de l'Ajuntament de València, i la veritat és que tenen un nivell espectacular i una condició física molt bona. I estan donant molta faena i de moment van guanyant. Gràcies. Hem vist una jugada desgraciada per als valencians. Semblava que Benjamin des del traure anava a penjar la pilota en el balcó, s'han esperat 3-4 segons, ha caigut i quan la tenia Mario per a rematar o per allargar la pilota, pues no l'ha acabat d'encertar i la ratlla s'ha fet una ratlla però molt favorable per als belgues. Arres i ratlla i Benja en el traure. Necessitem que Mario i que el Tato facin la seva faena. Este xic ja comença a buscar teules, Alberto. Sí, s'han adaptat immediatament. A veure... Molt, molt bé, molt bé. Aquesta és la jugada, aquesta és la jugada. Perfecte, aquesta ratlla l'han de guanyar. No tenim guanyar. Tenim dos ratlles ara. No n'hi ha que canviar aquest sistema. El que dius ara és de la sorpresa, jo creia que s'han emportat belgues, holandesos i francesos de jugar en un carrer. Ells no juguen en un carrer per les seues... Per el seu urbanisme, no? Dels pobles. No tenen finques de dos pisos, com tenim nosaltres, o tal, o carrers així de llargs. I sempre juguen en espais amples. Ara s'han pogut donar compte que el quadre, quan tu vas a enfocar la pilota i vas a pegar la pilota, en un carrer és molt més fàcil que en un espai ample. Al igual que en un trinquet, encara és més fàcil encara, entre cometes, diguem, sí, no? Sí, la pilota sí. És una pilota baqueta, molt més veloç, però sí que és veritat que la tens sempre enquadrada. La tens sempre enquadrada. A veure si Martí, Màlia, per favor, este 15 ha de caure per als nostres. Bueno, aquesta ratlla és la que tenen mal, és la que tenen dalt, però la trau magníficament i anirà pel mig del carrer. Però Sam també la guanya molt bé, claro. 15 per als belgues. Tira la pilota a terra i la guanya. Ells, la qüestió estratègica, ells saben què tenen que fer en cada equip, ho tenen claríssim perquè estan jugant a les ratlles tot l'any pilotístic belga, que és des del mes d'abril fins al mes de setembre. Bueno, anem a veure, aquesta ratlla la tenim fàcil. Ara farem a 15, si Maria no fa ni... Molt bé, preciosa, preciosa. Impossible. Màlia, si traguera així a tots els traures, com a tretes. En aquestes ratlles seria 100% d'efectivitat. No es pot restar la pilota, pega en una finestra, la pilota rodeja tot el carrer i és impossible per al resto. A 500, des del carrer Major d'Alfara. Per així han desfilat jugadors com el... Què et diria jo? Tonico de Murla, el Xenovés, el Xurro de Mislata, Ruiz de Museros, el Xato de Museros, Robellet, Soro, Puchol...
Martínez, evidentment, sí, ja també, en l'època més... També hem jugat partides aquí, molt de traure, molt bé, llàstima, llàstima que hi haguem l'altre lado. De fer-se 15, a fer és una ratlla molt bona. Llàstima, una ratlla que serà per als belgues després, perquè està pràcticament a 2 metres del traure. A vegades els balcons i les finestres i les teulades juguen a favor i a vegades en contra. En aquest cas ha jugat en contra de Mália. Sí, però té que buscar això. Ell té que buscar, no, bueno, més que ell, Dani, però en aquest cas el que faig a Mália, com la pilota d'ell va sempre forta, sempre farà mal. Ara l'assegura. Mira com aquells ho tenen claríssim, que no arriesguen, la tiren a terra, confien... En el moment que se li complica, diu, buf, a terra, ja està. I que falla faena Benja, jo ja he fet la meva faena. Ara té una ratlla relativ molt fàcil per als belgues, el 15 pràcticament ja és d'ells, i esta segona ratlla, que en teoria és més favorable als valencians, però cal guanyar-la perquè cal encertar a l'hora de restar. Cal estar segurs... Jo diria que la tàctica de Sam ara, ells són professionals, que tenen una ratlla, ells estan pensant en la ratlla que tenen ja esta, que és la primera. Sí, clar, en ells de 15. I ara el que vull que és assegurar, fem una altra ratlla per passar ja al traure i fer el joc. És el que està pensant Sam. El que està pensant Sam és que confia molt en el seu traure, que va guanyar la primera ratlla, i després ells s'encarregaran de la segona. Però no volen arriesgar més, perquè ja tenen una ratlla molt favorable, i volen passar al traure. A veure si Benja, si n'hi ha un milagre i podem guanyar aquesta ratlla. Efectivament, el milagre no s'ha produït. 15 per als belgues, que col·loquen un 30 i 15, si no... 30 per 15. 30 per 15, efectivament, per als belgues en aquest joc. Ara Benja, doncs, Benjamí allargarà la pilota. I dependrà, doncs, mira, com Mario, sempre... Mira, Mario, quan la Joan, manera de jugar, evidentment, era impossible seu... travessar tot el carrer, era impossible. Anem a veure Benja... En el següent canvi... Què és el que ens fa? Tindrà allargar, evidentment. Molt. Mario tindrà que jugar-la. Pel mig, malament, molt. Perquè este és bueno, capaç de tirar-la fora, eh? Este és capaç de tirar-la fora, a veure. No sé si la veiem, no, si vota... Encara... Encara l'han guanyat, que, ja l'han guanyat, ja està guanyada, efectivament, la pilota no passa d'ahir de la senyal del 2, ara ja es retira perquè el 15 s'ha acabat i estem a 2, els jocs estan disputats, Martínez, no? Vull dir, és un puntet el que falta per guanyar el joc a favor dels valencians, els 15 esclaus. Sí. Els 15 esclaus. Ara, de fet, bueno, ara la segona volea de Sam, la R, i és el que permet que nosaltres puguem fer este 15. Però, de totes formes, anava, pues, exposada. Mario fa el que pot, evidentment, d'allí darrere. I tenim a Sam, que és, pues, uno dels millors restos de... Estem a 2. ...d'este país. A veure si... Molt, Tato, molt bé, molt bé. Tato, preciós, mira, preciós, quina ratlla feta, eh? Buscant terra, preciós. Buscant que la pilota faça camí per la vorera. Exacte. I fa camí per la vorera. Fa camí i fa que la pilota... vinga molt a prop del traure per a que després a l'hora de recuperar el traure ixa ratlla siga més favorable als valencians. A veure si jo me conformaria ara en una jugada semblant a la que acabem de veure perquè podrien rematar el joc que siguin totes iguals que siguin totes iguals, cada volta que traguera Benjamí que el resto farà esta faena. Ahí està Benjamí, ara podran fer l'altra volta, eh? La pilota bueno, fa bota, coses per ahir de mala manera. Bueno, no està mal, però la juga molt bé el jugador. Estan molt, molt, molt concentrats en la partida. Mira tu com s'han adaptat al carrer, sí. És que és increïble. És una pilota, no sé si podrem veure la repetició, com va, pegant una teulada, se'n va a la façana de contrària, la juga, anem a veure ahir, mirarem. El Tato ahir juga molt bé, però ara encara li dona... Mosca incluïda.
Lo més normal és que esa pilota que juga el Tato es quede per la baldosa, es falla ratlla, però sí. Encara l'is, bueno, al belga. Sí, però és que l'is i la juga, perquè ells no estan acostumbrats a les façanes, és lo pues curiós. Alberto, Víctor Iñurri està patint, home, perquè no entén imagine. Per què no tindre la ratlla a terra. Home, és que el joc de llargues ja no consta tan sols de potència. El joc de llargues s'ha de ser, com diem nosaltres, un gat. És un gat, has d'estar preparat per en qualsevol moment creuar la pilota a una vorera o a l'altra, de tal manera que el jugador contrari no siga problema de potència, sinó de col·locació. I estos homes, com que són professionals del joc de llargues en el seu país, resulta que saben estar damunt de la pilota i els nostres estan donant el cor i volen fer la forçada, i la forçada és la que no se pot tindre. Pues nada, coincidim en Martínez i en Alberto, el que estaven dient. Sí, molt bé, d'acord. Bueno. Víctor Iñurri, expresident de la Federació, un dels impulsors inicials del moviment internacional. Anem a veure, Màlia. A veure, que la tenim que guanyar. La guanyarem. Bé, ha rematat ahí Tato, esta ratlla que la teníem favorable. La pilota de Màlia és un traure bragueta, i la pilota, quan arriba al resto, sobretot quan no va tan alta i va a mitja altura, la pilota, ells no la tenen clara, ells no la tenen clara. I jo... Ese es el... Anem a veure la repetició. Molt bé, ara sí que l'ha jugat Tato, intel·ligència, creuant-la per a guanyar la ratlla. Anem a veure, aquesta la tenim molt complicada perquè està molt lluny la ratlla. I ara Màlia si segur que fa un esforç. Si mos ajuda algo, va. Guai. Se'n va per les teulades. Confiem cau. perquè la guanya... Ui, no serà possible, ara no s'ha pogut rematar, però que atenta estava el jugador belga, que cau directe de la teula i a l'aire la juga. Que coordinació en dos dies que ahí porten està. Jugant en el carrer. La pilota és de la teula molt ràpida, fa un desplaçament perfecte i la pilota la té mira, al costat per ajudar-la. Ahí està, mira tu. I això... el Tato li ve damunt. Sí, i és un jugador de Palma, però és que juguen una gran concentració, aquests jugadors. Estan donant-nos una lliçó en aquest sentit, hem d'ensenyar-nos també d'aquesta facilitat. Ahí està Màlia. Molt de traure. Molt de traure. Ara que falla números ells, claro, ja se l'ha enganxat. Ara hem de fer 15. Molt bé, molt bé. 15. Ratlla. Encara no ha eixit ratlla, però a un pam del 15. Confiem en que després se guanya, ja està facilíssima. El jugador belga està aguantant la pilota, diguem, a uns centímetres de la ratlla del 15, que ha pogut... Com veiem, Daniel de Sant Fulgencio també ho té molt clar. En el moment que li queda la pilota no intenta rebassar per dalt, al contrari. Pilota a terra i que falla espai. Bueno, tenim 30 i val, i esta ratlla que la tenim... Allà en el 15, va... És pràcticament impossible que Benjamín la pugui guanyar perquè tampoc pot tirar la pilota directament fora. Anem a esperar que a veure Alberto, si estigui. Alberto, la vorera tinc al costat a Sebastià, un gran aficionat de Borbotó, ja ha fincat 50 anys així al Fara, que està patint i gaudint un muntó. Un moment, Miriam, perquè sí, este 15 és importantíssim. Anem a veure esta resolució del 15, sí, Sebastià, i ara comentem. Aquí podríem fer 3-2. Sí, és important. A veure Benjamín. Podríem fer 3-2 i el més normal és que ho fem. Vale, ànim, s'equivoca, Benja s'equivoca, això no arriba, ja està, molt bé, joc. 15 per als valencians, joc per a l'equip de Sant Joan, Benimagrell, 2-3, i paraules de Sebastià, clàssic del joc a llarg, espera així per la comarca de l'Horta. Efectivament, Sebastià, ha valgut la pena esperar, ja hem remuntat un poquet. Ja tenim dos xocs per 3, anem a veure si igualem a 3. Com estàs veient tu als valencians? Bueno, pues bé. Estan fent una bona partida, però no, n'hi ha que reconèixer que els belgues tenen un gran equip. Estan molt compenetrats i juguen molt. Esperem en que puguem igualar i si pot ser guanyar. Moltíssimes gràcies. Bueno, Sebastià era un jugador, evidentment, del joc a ratlles, no era un professional de l'escala i corda, però era un grandíssim jugador, un punter, mitjer, en moltes mans. És d'una generació anterior a la teua, Martínez, però t'assegure que era dels bons, era dels bons, d'així de l'Horta. Felicitacions a Míriam per portar-nos l'opinió d'un jugador molt conegut i molt volgut. Ell és de Borbotó, un poble d'ací del costat d'Alfara. Estem 3-2 des del carrer Major d'Alfara, ambient de gala espectacular, voreres, graderies plenes absolutament, emoció 3-2...
dificultats que tindrem moltíssimes en aquesta partida. Tornem a tindre una altra oportunitat, mostrar-ho Fabián, que és el traure més fluix dels dos dels belgues i duiem d'aprofitar això, no tindre fallos ara. Seria important. Això s'ha de restar. Mario, que l'alça, però sí, però és que... Bueno, però bé, ara, bé. Pot fer el 15. Eso, está todo, molt bé, ja està, Raya, molt bé. Jo me l'haguera jugat ahir, Martínez. Jo també. Me l'haguera jugat una piloteta plantada, una palma, la palma que té tato la tira fora. Estic a la falta. En una palma d'ells que sempre ha jugat molt bé el trinquet en palma. Sí. O per dalt, l'haguera tirat. De tota manera, la ratlla és boníssima. Però bueno, això vol dir que el Tato està molt concentrat també i que sap perfectament el que té que fer en el carrer. Allà està la repetició, s'ha quedat parada la pilota i se marca la ratlla, una ratlla relativament molt favorable als valencians. Segon traure de Fabián este joc. Ara intenta amagar-la i l'amaga, però li pega al balcó i... A veure, Mario, molt. La juga de segon gol. Que l'ha jugat, el belga. I ha eixit alguna cosa, ha eixit del braç de Benjamin. Ha eixit l'espadadrap, una colgera. No, sí, l'espadadrap. És que ell se... Per cert, anem a comentar-ho també. Sí, la protecció. La protecció ha desaparegut des de la resolució de la Confederació Internacional abans del Mundial de Base fa uns dies en València, en Massamagrell, i s'han acabat ja els guants impulsors que portaven els belgues i la protecció és idèntica per a tots. Una realment protecció, però no una impulsió de la mà. Sí. No, la impulsió ara, evidentment, és del colze i del muscle. Ja no n'hi ha ningú guant impulsor en forma curva, que és el que tenien ells. A veure que han fet ara una jugada molt ruïna els belgues, però encara la guanyen. No. Sí, és... Encara l'han guanyat. Segona ratlla, estem jugant encara... Sempre. Encara l'han guanyat. Però fixa't que els belgues s'han inventat, nosaltres crec que som més exquisits, protegim les mans. Més artistes. Som més artistes, protegim les mans. La personalitat mediterrània, no? Sí, però, no? Jo crec que sí. I de fet, si poguérem tindre l'oportunitat d'enfocar una protecció dels belgues, és un rectàngul de tesamoll en tres... En imitació del guant dur que porten. Exacte, ells el que volen és tindre unes mateixes sensacions que que tenen en el guant. Bueno, anem a veure, Dani, que té una bona ratlla. A veure si la primera la tenim així molt a prop. Confiem tenim 15 per res, això seria 30 neta. A veure, per favor. És molt important, esta. Este 15 ha de ser nostre. No sé, perquè Sam la té prou fàcil. Ara la jugarem, molt bé. El Tato no la pot. Ja està. 15 per al Tato, aplaudiments. Ja està. Ja tenim 30 neta. Bueno, està canviant un poquet la cara dels espectadors. Quina tensió quan se juga una ratlla a veure qui la guanya. És que cada ratlla és un moment emocionant, és un moment... És l'expectació mateixa que crea el joc i la gent. Esta ratlla està prou més complicada, està a tres quarts. Bueno, però ja tenim 30 neta. L'objectiu era esta ratlla. Allà està... A tres quarts parts del... Ara trau fort, evidentment, ara volia... intentarà. I la ratlla la guanya en els belgues, esta la tenia prou fàcil. 15 i 30. Dani s'havia ficat a la dreta del traure, intentant girar tota la pilota a la baldosa, però no l'ha aconseguit. L'ha deixat enmig i, evidentment, Sam no falla. A veure si la creua un poquet i fa... Ara és el moment. Sí, ara és el moment de creuar. Han perdut la ratlla, no passa res, anem a jugar ara. Molt bé. Anem a jugar. Pot equivocar-se. Sí, no pot ser. I mos equivoquem altra volta. No pot ser que passe per dos jugadors valencians i que no la paren d'alguna manera. Han guanyat molts metres en el resto els jugadors belgues. Han fet una ratlla prou bona per a ells. Tenim que fer una ratlla boníssima ara per a seguir disputant d'aquest joc, per a tindre opcions verdaderes. Esta ratlla està clar que no la tenim bona. Anem a veure. Molt de traure. I ara oro? Claro que sí. Una ratlla millorable per a nosaltres. Podem fer mal, en aquesta ratlla. És el primer traure llarg. El primer traure llarg que mos fa Perete. Això vol dir alguna cosa. Sí. 3-2. Portem ja més d'una hora de partida, senyor Martínez. Com es passa el temps aquí de comentarista.
Està fent-ho molt bé, senyor Martínez. Està fent-ho tan bé com feia com quan guanyà la Champions en Pamplona. Quin record sí. més bonic. La primera Preciós. Champions, no? Preciós. I quan te col·locaren la xapela de... La xapela de Chapeldun. I va rebre de José Luis López, que era president sí. de la Confederació Internacional sí. en aquell temps, la Copa de Campió, ni més ni manco que en Pamplona, la capital pilotística per excel·lència, no? Mira la protecció, el realitzador que està en totes i ens ofereix aquests detalls que fan agradable que la transmissió també siga didàctica per claro, als espectadors. Claro. Això si ho veguem en un trinquet o en un carrer dels nostres carrers o dels nostres trinquets, mos riurien del jugador. Mos estranyarien. Mos estranyarien de la protecció que porto. Ahí està Fabián.